Què tal? Bon dia. Bon dia i benvinguts a aquesta segona taula sobre la novel·la històrica aquí a la Setmana del Llibre en Català, en aquest nou emplaçament. L'Alícia Ventura Geis, que és l'autora de Vierna. Bon dia i benvinguda, Alícia. La trama principal de Vierna, ho dèiem abans, era al voltant d'aquestes noves idees, d'aquests nous ideals que començaven a preconitzar i que ho substanciaven amb els càtars. Però també hi ha, com en la novel·la d'en Gerard, un pergamí secret, que és en aquest cas, que conté les ordres d'assassinar el comte de Barcelona, una amenaça que fa que l'estabilitat política i social ja prou convulsa, encara ho sigui més. I a Vierna emergeix en aquesta història, juntament amb altres personatges, com un dels personatges que ens trasllada aquest relat convuls, s'embarranca en aquesta missió perillosa per prevenir aquest atemptat i fa que en aquest viatge, en aquesta voluntat, anem també descobrint altres qüestions d'aquella època, com ara la fe, la justícia, la injustícia, la traïció, aquesta lluita que hi ha pel poble, per la societat, de llibertat en un món que precisament no en tenen gaire, que està dominat per aquestes lleis feudals que els imposen, doncs això, ben pocs moviments, i el poble que queda a mercè d'aquests enfrontaments ràpidament abraça o vol abraçar aquests nous ideals. M'agradaria que m'expliquessis, Alícia, què et va inspirar a ambientar la novel·la en aquest moment del segle XI, en aquest context emergent del catarisme, però alhora que pateixen aquesta persecució tan salvatge perquè suposa, doncs, això que dèiem abans, no? Anar en contra del poder establert per l'Església i pels senyors feudals. Què és el que t'atrau d'aquest moment per situar-hi a Vierna en aquest context i fer-nos a nosaltres partícips d'aquesta història? A Vierna fa molts anys que sí que no volem, molts anys. Quants anys? No sé. Jo crec que de fet va ser el començament de Vierna. Com tots sabem, quan som petits, hi ha moltes coses que les agafem quan som petits, que ens agrada, que ens domina. Jo recordo el poble meu d'aquí de l'Empordà, aquell corriol, aquell camí estret dels anys 60, que passàvem per allà la meva mare i jo, el corriol. I a arribar un moment, deien, mira. Hi havia el campanar de l'església, tot derruït, plena d'herbes, fins i tot hi havia plantes a l'interior. I jo vaig dir, oi, què és això? És una església? No estarà parlant. Llavors, clar, en aquell compendi franquista no parlaven ni del romànic, ni del segle XI, ni del Ramon Berenguer I, ni de la Vierna, ni dels càtars, ni els càtars, res. Aquí hi ha un senyor expert en catarisme, i sí, que fa ja anys, no? Però llavors, en els 60, és que res. Llavors, clar, jo vaig fer la novel·la, i quan els camperols llauraven ben bé el monestir, el monestir estava derruït, no? Però aquí hi havia terra, i ells llauraven, llavors jo vaig dir, escolta, aquí ha passat alguna cosa, això és una església i un monestir, jo vull saber què ha passat. I ens ho van passar els anys, per pensar, jo vull saber què va passar aquella època, perquè no ho han explicat a l'escola. I llavors ho t'has documentat? Llavors em vaig documentar moltíssim, no puc evitar el company, documentar, investigar, tot el que vulguis, perquè clar, no s'ho sabia res. I vaig tenir la sort, que llavors ja era potser el 70 o 80, el poble va editar un opúscula petitet que parlava del monestir, dic, ai, mira que bé, parlava del dia d'inauguració del monestir. Clar, com es consagra el monestir. Clar, que van consagrar el monestir, sí, consagrar i inaugurar. Llavors jo vaig dir de seguida i vaig veure, però si aquí s'estan lligant totes les peces, a veure quina sort has tingut. Bueno, quina sort, no te costa fer això, però bueno, dic, escolta, esclar, va haver una inauguració, i qui la va fer? Ramon Berenguer I, comte de Barcelona, i la seva àvia, una agenda, també va anar.
perquè això és molt interessant. Veieu, no com a Ramazeni de remenar tot, les cireres de terra magra, de viatge. Sí, això és molt interessant. Llavors, què passava al vol de tot això? A veure, ja políticament, socialment, què passava? Doncs, esclar, passava que aquell senyor podia estar amenaçat. Per què podia estar amenaçat? La Montbrió primer. Perquè volia canviar l'estatus, no volia aquelles lleis dels vots, de les rodalies, la mare com va dir, les rodalies, sí, és veritat, ho dic perquè ja sabia. No, que sí. Escolta, ficar la mà, la que se li curi la mà abans, aquell és el bo. A veure, que se li curis la mà és el bo i l'altre és el dolent, però què són això? Llavors el nom de primer, que tenia una bona companya, entre cometes, que era el Modis de la Marca, que llavors s'acabava de casar amb el Modis i havia tingut maçonada, que eren els dos fills, un era cap d'estopa, no sé com, s'acabava de casar. I ella no hi va anar a la inauguració, però sí que hi va anar, ell hi va anar. Llavors, clar, tot se n'anava ajuntant, anava investigant i s'anava les peces anaven ajuntant. I quan arribes al caterisme? I llavors, clar, el caterisme va ser ja... No, el caterisme va ser que també anava inclòs dintre de les peces, però no ho vaig experimentar més tard, que l'any 20. Clar, vull dir, el segle... Bueno, llavors vaig entrar al caterisme, i vaig entrar al caterisme. Llavors vaig dir, a veure, el caterisme, l'Eucar, l'any 1035, el tenim en la foguera. Llavors vaig fer primer un apèndix, per dir d'una manera, de l'any 1035, que és quan cremen el primer heretge, perquè el senyor Francesc Sangà m'ha dit que llavors es deien, si ho sabem, que eren heretges, no eren càters, els càters ho va dir els alemanys, Martí més tard. Llavors, esclar, dic, escolta, hi havien d'haver, per què es van escampar del tot arreu? Perquè havien començat a tirar, que llavors era el mateix, al sud de França, que és ara, o a Catalunya Nord era el mateix, o sigui que tant igual era a Besalú com anar-te'n allà al Conflent, no? Per exemple, llavors, esclar, això, que coincideix, de veure, que bé. Llavors va ser quan se va ocórrer estudiar molt el tema a través dels cursos, història, molta bibliografia, molt tot, amb el cor, vaig aprendre moltíssim. Llavors, clar, que no vaig història, perquè... No, però tu has anat traient noms i temes... Sí, de la meva primer, sí, el comte de Barcelona, del casal de Barcelona. Amenaçat d'assassinat. Amenaçat d'assassinat. Podria haver sigut, perquè a mi m'agrada molt fer ningú per dir que era com la frase, que tots sabem, m'és igual si és veritat o és mentida, el que vull és que sigui verosimil. Jo, esclar, jo he intentat sempre fer una cosa verosimil, que a mi m'ha agradat molt això. Un gendre meu aquí que ha fet la portada del llibre em va dir, és que jo sí que he deixat l'ànima. Dic, no, posi ànima he deixat, perquè la il·lusió com aquest nom també és que sigui que t'hi trobis, verosimil. Ara, que després es prengui la casa i no t'enteris, això és una altra cosa, perquè quedes allà, estalvi total. Però a part de tot això hi ha una voluntat, hi ha un objectiu, i en aquest sentit hi ha un fragment de la dedicatòria que tu dius, i els petits Oleguer de 5 anys i Anton de 3 anys, esperant que algun dia llegeixin aquesta novel·la ambientada en el segle XI, els distregui, els agradi i comprenguin la importància dels grans ideals. A Vierna, ella, la protagonista, emergeix com una heroïna complexa, que tot i les seves... No, però complexa tu per què? Home, jo he trobat que sí, i les seves inseguretats i les seves pors... Això sí. Doncs vulguis que no, és un personatge que té diverses capes, però dic que ella lluita per un món just, ella lluita per anar endavant. Inspirada en aquest monjo de la Xampanya, en Leotard, que l'acabes de citar, que lluitava per aquest ideal. El Leotard lluitava per aquest ideal. Hi ha una escena que l'he fet 5 vegades i cada vegada he plorat, perquè és una escena que el nen veu que li estan cremant el pare allà a la foguera, i ara en l'agost, que va ser l'última vegada que vaig fer, també vaig plorar, home, és que clar... Sí, és que és molt versemblant. Però és el que deies abans, Alicia, és molt versemblant. És molt versemblant, exactament. Llavors, la Vierna. La Vierna, què havíem de crear aquí? Havíem de crear un personatge que tingués poder, perquè allà, si no eres amics dels importants, és que no podies anar endavant, no sabies que aixecar al matí, desbrossar, d'anar fent d'allò per posar-hi cereals i no sé dir. Havia de crear un personatge i vaig pensar, a veure, ells feia poc que havien llegit o llegien els famosos grecs i romans, però sabien el que no podia ser una noia
el seu pare tingués poder i tot i sent segurament una filla bastarda l'ajudés d'una manera així que no, oficialment no, perquè no tenia res, no tenia dret a res, una escena molt forta, que la tiren per terra i tot, i el pare, aquella escena també em va emocionar a mi. Bueno, és igual. A veure, havia d'haver algú que s'enamorés de la mare de la noia, encara que no estava. Clar, amb la seva dona no tenia fills. Llavors, clar, era molt delicat això. I llavors, sí, vaig inventar el personatge de Vierne. I ja que la poso la llista de la ficció i la llista dels històrics. Bueno, llavors la Vierne, clar, se n'entera que és copista, com que arriba a ser copista de Badavills, per ser d'un monestir, que no sé si era el de Banyoles o el de Besalú, perquè hi ha un moment que passa per Besalú, passa a agafar el llac i a cavall i va fins a Sarrià, saps? I dic, haurà de ser Besalú, perquè un dia me presento a Banyoles i diuen no, a l'any 1052 o 53 estava cremat d'això. Jo que vinc d'allà no tinc cap constància que hi fos, però és força clar. No, per això jo no ho poso, eh? No, ho dic perquè... Jo imagino un clavenet que l'ajuda molt, que és el Priu, tampoc existeix el clavenet, i jo poso ja la llista. Evidentment, però una de les coses, abans parlàvem amb en Gerard, que és important és la documentació, i l'altra és un altre terme que l'has extret tu en aquesta conversa, que és la versemblança. Llavors, jo crec que aquesta versemblança s'hi arriba a través d'una bona documentació i d'una bona interpretació d'aquesta documentació. I a partir d'aquí, crear i recrear, com dèiem abans, aquests espais per traslladar alguna història al lector. Jo per això et deia que feia referència als petits Oleguer i Anton. Què vols que el lector d'avui aprengui d'aquesta història que tu expliques, d'aquests primers catalans? A mi m'agrada d'aquests primers catalans, també hi havia una mica abans, però és igual, tota aquella època, la gent conscient. Que pertanyeu a Catalunya, no ho eren encara. Amb prou feina sabíem que no sabíem que tan sols potser la paraula nació, ni país ni res. Vivien allà i hi ha una noia, no sé què dir, que diu, a mi m'han dit que soc càtal. A mi també, la meva mare va allà al cavall. Càtal, Càtal. Perquè amb Mac, després ja no sé què. Bueno, ja altra cosa. Sí, aviam, clar, té uns certs privilegis i pot, no sé, veure les idees com d'alguna manera. I gràcies a això, jo crec que hi ha hagut al món moltes aviernes, i encara hi ha moltes aviernes, La dona valenta, els homes també, però les dones, moltes dones. En aquell moment diu que no hi havia, no es parlava de gaires heroïnes, se'n va dir no sé qui. Sí, el senyor Francesc Santà. Pel que deies, Alicia, pel que deies abans, perquè les dones... Perquè és que si no haguéssim anat endavant amb els ajuda dels homes, esclar. A la taula anterior a la nostra hi havia assegudes aquí 3 autores que les seves novel·les estan protagonitzades per dones. I llavors, evidentment, si hi ha una voluntat de posar el focus sobre elles perquè precisament la història les ha arraconat. Jo precisament m'agradaria saber, perquè tenim 3 minuts abans d'acabar, m'agradaria saber si precisament la principal dificultat a l'hora d'abordar els dos relats, tant del segle XI com del segle XXI o XI, la gran dificultat ha estat, el que deia abans, parlant amb Gerard, la documentació, i fer una bona garbellada entre la documentació que sigui versemblant i real i que m'ajudi, no dependre excessivament, sinó que el que estiri sigui la ficció. Com heu jugat aquesta carta, si us ha sigut molt complicada, quant de temps hi heu trigat? L'altre dia et sentia que havia estat 5 anys treballant en aquesta història. Ella diu que des que era petita, per tant dius, soc conscient que les novel·les històriques són una carrera de fons. Però aquest és el principal mal de cap, aquest de poder i saber conjugar la documentació d'una manera correcta que vagi a favor del relat, o no? Estic d'acord? Gerard? Que voleu? Sí. No sé, són moltes formes, perquè ara, quan parles per exemple de la cosa actual, tens imatges que tens qualitat, però entre el segle XI, jo quan vaig dir que volia fer la vida de l'Eloi Vega, em trobava cegues, allà no sabia res, i llavors a través de la documentació,
bibliografia, totes les conferències, tot el va fer a la Universitat de Barcelona, el gran Jordi Ventura, per aquell llibre de... Sí, però llavors dic... Tota la bibliografia, tot fa que entre això, vas fer el procés, com un puzzle que diu anava amb 30 closques i vas confegint la història. Vas anar endreçant. Posar-vos en la pell i en el marc mental del segle XI, perquè és l'única manera que els que llegim ho entenguem. O sigui, us costa molt fer aquest salt del XXI cap a l'11, diguéssim, per posar-nos tots plegats en la pell i, insisteixo, en les maneres d'actuar, pensar, parlar d'aquella època. Les maneres d'actuar, pensar, i tot el que es troben és com confegeixes la història. O sigui, com actues. O sigui, si el Ramon Berenguer primer volia recopilar els missatges, era un home que ho podem fer. Si l'Almodis li deia això no pot ser, o sigui, com eren, la seva personalitat, com era, ens ajuda moltíssim a poder elaborar la història. Però clar, has d'interioritzar moltíssim la personalitat. Per això jo sempre dic, cosa que la Sílvia li deia un dia, va dir que bueno, per mi els personatges parlen, o sigui, ajuden. O sigui, tu estàs escrivint i ells et diuen com són, i llavors hi ha un moment que jo dic, Ariadna Vina, de la novel·la que dic a tothom, que està allà amb l'Ariadna, i va dir Vina, i no hi ha, jo no sabia en aquell moment com acabar la novel·la. I ella et va ajudar? I ella em va. Quina sort que tens. Jo els crido i no venen, però això l'Alícia... Vas tornar. No, home, no. Això ho has dit tu, jo no vull dir... No. El que passa és que estic per aquell moment, estic per allò. Però és per això dic que és molt important posar-se en el cap d'aquells personatges per traslladar-los a la... La llegenda, que era amiga de tothom, i tothom li donava consell a los assírios, era una dona molt potent, amb el seu marit, el Robert II. Era una donassa. Anava amb el cavall allà a Matamoros, allò que sabem, no? Doncs la llegenda, per mi, el Ramon Berenguer, com que era molt avançat i tenia unes bones faldilles, que era molt granota, a ella no li agradava. La prova està que podia haver passat un atemptat. No sé qui va veure. Podia haver passat aquest atemptat que jo puc dir. Podia haver passat. És l'origen total. Un home amb poder que vol canviar les lleis, l'Església no volia. I a la Prat Oliva, tot i que les lleis que van fer de les dosatges, hi havia algunes coses de la Pau i Treva, vull dir, que hi havia referències al llibre Cavaller i diu un moment, s'enfrenta a l'Església amb una Cavaller i diu que jo sé perfectament que amb aquestes lleis que vol... Bueno, només us diré que a mi m'han dit, que no he anat a mirar, però que actualment a Barcelona les lleis que va recopilar la segle XI, el Ramon Berenguer I, encara alguna de les lleis estan al Codi Penal de Barcelona. Alícia, Gerard, no m'han dit això, tampoc. No ho posarem en dubte. Dic Alícia, Gerard, Alícia, moltíssimes gràcies per venir a la Setmana del Llibre en català, gràcies per presentar-nos aquestes dues novel·les, Terra Magra, editada per Més Llibres, Ònix Editor, a Vierna, Alícia Ventura, Geis.